valencians i fallers de la nostra comunitat. Des de les nostres tinc l'honor i el privilegi de ser jo, la vostra fallera major infantil de València, qui vos convidi a gaudir de la nostra festa. A ser testimonis de tota la cultura i tradició que abarquen les falles dins dels nostres cors. Ara mateix, les portes de la nostra ciutat s'obrin al món sencer, perquè si València té una característica que la fa especial, és que els xiquets valencians som nobles i tolerants i volem que tots els xiquets i xiquetes vinguen a conèixer la nostra festa, les falles! Els xiquets fallers no a sols som el futur, fins i tot som el present, perquè les falles no serien el mateix sense nosaltres. M'agradaria demanar-vos que als xiquets fallers ens deixareu participar en l'elecció dels nostres monuments infantils, perquè les falles infantils són patrimoni de la infància fallera. Amb la meva cultura i la meva vivència m'atreveria a dir que els xiquets fallers tenim un sisè sentit, el sentit faller, que és el que alimenta la resta dels nostres sentits. Amb el sentit del gust tenim el sabor de la nostra gastronomia. Amb el sentit de l'olfacte tenim l'olor de la nostra volguda pólvora. Amb el sentit de la vista tenim els nostres monuments i els castells artificials. Amb el sentit de l'oïda tenim la nostra música i les nostres mascletats. I amb el sentit del tacte tenim les teles de la nostra indumentària. M'agradaria dir-vos que la meva meravellosa cor d'honor i jo anem a representar-vos de la millor manera possible, amb el nostre sentit faller. Vos assegure que allà on estiguem les 13, tots vosaltres estareu representats amb el nostre amor per la festa fallera. Sentit faller que es multiplica amb la nostra responsabilitat i representació, així com el de totes les falleres majors infantils i tots els presidents infantils d'aquestes falles 2019, als qui us desitgem un feliç regnat! Fallerets i falleretes, ara sí, ha arribat el moment. Alceu els vostres estandards infantils, agarreu-los amb molta força i orgull i crideu amb mi. Ja estem